Fem ara una altra informació d'aquest carrer informatiu, una informació que fa referència a aquest nou parc que es vol fer a Cardedeu. Se'n diu el nou parc de Sant Corneli. L'Ajuntament de Cardedeu ja ha estat a treballar en el projecte per construir darrere l'església de la població el parc de Sant Corneli amb la capella de Sant Corneli com a centre d'atenció. Aquest projecte fa anys que es planifica, però el consistori, en el ple del passat dia 4, va donar l'últim pas necessari per a l'arranjament final del parc. L'únic problema en què es troben és que hi ha un sol propietari que no vol abandonar un edifici que hauria de ser enderrocat per complir els requisits que marca el projecte. Les gestions van començar el mes de novembre passat amb la compra d'uns immobles que envoltaven Sant Corneli. La finalitat d'aquesta compra era enderrocar tots els edificis i així poder aïllar la capella i destacar-la dins el marc del futur parc. El projecte va quedar paralitzat perquè en un dels edificis hi havia un incalí que, tot i no ocupar l'habitatge, tampoc no el va voler abandonar. Actualment aquest veí continua amb la mateixa postura i ha obligat l'Ajuntament a estudiar alternatives. Malgrat aquest entrebanc, l'Ajuntament va poder enderrocar diversos edificis i solucionar el problema dels garatges. I com dèiem, la sessió plenària del passat dia 4 es va aprovar la compra d'un edifici de 150 metres quadrats per un total de 38 milions de pessetes amb un finançament repartit en tres fases. Un primer pagament de 14 milions per cobrir la hipoteca que hi ha sobre aquesta construcció abans de final d'any i la resta a pagar l'any vinent i un últim pagament a final de l'any 1994. L'alcalde de Cardeu, Ramon Comas, va qualificar aquesta compra de gran ocasió, ja que a part de poder encabir aquest edifici al servei de Correus, també s'hi podran edificar dos pisos més i així poder posar-hi algunes dependències de l'Ajuntament. Amb aquesta operació es podrà enderrocar l'actual edifici de Correus, que també havia estat una biblioteca i una escola de pàrvuls. Amb l'enderroc de l'edifici de Correus ja no quedarà res més a fer, només a arranjar el terreny perquè esdevingui un parc. L'Ajuntament preveu acabar en un termini curt de temps un projecte que va començar a portar-se a la pràctica durant la primavera amb l'enderrocament dels edificis que hi ha al darrere mateix de l'església de Cardedeu. I ara sí, ara anem a veure una notícia que ens parlarà de les obres d'ensorrament de la Casa Lindana a la Capella de Sant Corneli. Continuant amb les obres de remodelació de la zona dels Escorrelots i la Capella de Sant Corneli, aquesta setmana s'ha enderrocat l'edifici Lindana amb la Capella. El projecte de l'Ajuntament de Cardedeu és fer de la Capella de Sant Corneli una obra única. Per aconseguir-ho, ara només cal tirar a terra l'edifici de Correus i la mongia. D'aquesta manera, un cop acabats els enderrocaments, l'aspecte de la capella i dels seus voltants haurà canviat. Els cartadeuencs podran veure la capella de Sant Corneli aïllada per una plaça de la resta d'edificacions. L'única que hi quedarà és l'edifici que fa pocs mesos es va construir amb la façana de la primera casa feta a Cardedeu. Mm -hmm.